Important victòria de l'Amposta La Grama per 17 a 23 a la pista de l'Associació Lleidatana. Era el primer cop en els últims 5 anys que guanyaven el conjunt dels de la Terra Ferma. El partit era clau per als interessos dels dos conjunts en la lluita per la permanència. Les de Lleida volien encadenar la segona victòria consecutiva i les ampostines la quarta, en una pista molt complicada. L'inici del partit posava de manifest la bona ratxa de les de Mateu Castellà. Manaven el marcador fruit d'un joc ràpid en atac i amb Janina infal·lible des dels 9 metres, transformant 5 penes màximes. La reacció de les de Miroslav Bujesinovic, però, servia per empatar el partit a 8 gols. No obstant, després d'un desmort, l'Amposta va aconseguir un parcial de 0-5 que les feia marxar al descans amb el marcador a favor de 8 a 13. A la represa, la tònica del partit va seguir igual. Les locals no van inquietar les ebrenques, que van mantindre una renda superior als 4 gols d'avantatge. No, pues és una victòria bastant important, a un camp bastant difícil on no m'he guanyat dels 4 anys que he estat jo aquí, però una sensació agridolça, no? Perquè no m'ha estat fent el joc que m'ha estat fent les últimes setmanes, no m'ha estat a l'alçada de les 3 últimes jornades que m'ha estat, i, bueno, i així resulta que ha estat més igualat del que preveiem nosaltres encara a casa, no? Però bueno, només queda que oblidar-ho, sumat 2 punts, l'Or Gràcia ha perdut, les passem davant a la classificació. Ara són 6 punts els que distancien l'Amposta La Grama de les lleidatanes a la classificació. A més, han superat a l'Or Gràcia per tenir el coeficient particular guanyat. En la propera jornada, nou partit clau, rebent el pavelló municipal d'Amposta a l'Unizar Dominicus. Després de la 19a jornada de Lliga, la classificació queda liderada pel Morvedre, amb 37 punts, seguit de la Salut de Tenerife, amb 28. L'Amposta La Grama el trobem ara en 11a posició, amb 14 punts, els mateixos que té l'Oar Gràcia de Sabadell. Les posicions de descens directe són per a l'Associació Lleidatana, amb 8, i SQE l'Unizar Dominicus, amb 5 punts.